Shalom. Hi ha trobades que impliquen una mena de violència, una mena d'ensopegada. I així Jacob sortia de Beersheba per anar a Haran i se topa amb el lloc. La trobada és quasi una col·lisió. Se topa amb el lloc d'una manera quasi violenta, que aquest és el sentit del verb en hebreu. Els savis diuen que aquesta topada és una de les múltiples formes d'oració. Aquí se representa una mena de col·lisió amb el Creador, o una mena de caprudesa, d'insistir en un tema, com podem veure la mateixa expressió en les paraules del Creador, el profeta Jeremia, Jeremies, capítol 7, i diu: «I tu no resis a favor d'aquest poble, ni alcis per ells cant ni oració, ni insisteixis, ja que no els escolt». Insistir, aquest insistir és el sensopegada. Ja que el que feia el profeta és exactament el que hem de fer, insistir, no afluixar, encara que sembli una impertinència, una violència. No hem de confondre la nostra certesa de que el Creador farà el que sigui més correcte amb la mandra, la peresa, a l'hora d'esforçar-se. Després d'haver examinat un tema i d'haver decidit que és important, tenim l'obligació d'insistir en totes les accions a favor del tema. I quan les accions no basten o no són possibles, seguim insistint en les oracions, sense pensar que sigui una impertinència actuar així davant el Creador. Per suposat que no hi ha cap garantia que la nostra oració sigui atesa, ja que els plans del Creador ben bé podrien ser diferents. La nostra insistència, però, no haurà estat debades. Haurà servit per una altra cosa que segurament mai podrem saber. Nosaltres fem el que hem de fer. Shalom, shalom.